El Consorci Delta Barcelona, format per l'Ajuntament de Viladecans i l'Incasòl, ha adjudicat la tercera fase de les obres d'urbanització del sector de Can Alemany. La Unió Temporal d'Empreses, Can Creataxa, Rubau i Ecology, començarà a treballar a l'octubre, un cop estigui enllestit el viaducte que enllaça amb la C32. Les obres, que tenen un pressupost de 21 milions d'euros, acabaran al març del 2017. Es tracta de la fase d'urbanització més gran de Can Alemany. Són més de 42 hectàrees de terreny on quedaran 16 parcel·les. Dues ja estan ocupades per l'outlet de Neinberg i el centre logístic de Desigual. La resta estaran disponibles per a instal·lar-hi diferents activitats econòmiques.